Hola a tothom. Anem a veure com podem treballar amb els webmix de Symbaloo. Els webmix de Symbaloo són aquests elements que hi ha aquí, que són les pantalles que nosaltres tenim agrupades i en cadascuna d'elles tenim blocs. D'acord? Primer de tot, aquests són els 4 que venen per definició. Jo vaig a crear-ne un, aquí a la pestanya de Nuevo Webmix. Quan vull fer un webmix et diu dues opcions, o crear-ne un d'avui, d'acord? O buscar algú que hi hagi compartit el seu webmix. D'acord? Que sigui públic. Aquí podríem buscar webmix d'algunes temàtiques i buscaria d'altres usuaris que els han creat. En el nostre cas anem a crear-ne un de nou, que direm, per exemple, recursos, perdó, majúscula activada, recursos digitals. Agregar. Molt bé, ja el tenim. Ara el tenim en mode edició. Fixeu-vos, diu detener les edicions de quadrícula. Què podem fer? Doncs afegir blocs, que és el mateix que fèiem normalment fent un clic aquí, editar els blocs, moure'ls, eliminar-los, etc. Això ja ho vam veure els primers passos. Hi ha aquestes dues opcions noves. Una és els marcadors, d'acord? Agregar un marcador al webmix. I el que em diu és que jo seleccioni uns quants blocs buits i aquests blocs buits me'ls agruparà amb un color. Jo li posaré, per exemple, aquí bancs d'imatges. I aquí aniré posant tots els blocs. Puc triar un color, posem-li groc, d'acord? I ja està. Ja el tenim fet. Fixeu-vos quan em poso a sobre, em surt el títol que he posat, banc d'imatges, i aquí jo podria anar agregant un bloc. Per exemple, si jo busco Flickr, que és una pàgina web d'imatges, doncs estaria bé. Flickr és aquesta aquí, flickr.com. Doncs añadir a Symbaloo. Em fa la proposta aquesta i jo dic añadir el bloque al webmix actual, que és el que m'està seleccionant. I ja tinc aquí. D'acord? Faig clic. Perdó, per poder activar he de sortir de la part d'edició. Surto de la part d'edició i quan faig clic aquí a banc d'imatges, doncs ja m'obre a Flickr, que és una pàgina web per buscar imatges i vídeos. D'acord? Què més? Una altra opció que teníem era la dels grups. És això. Els grups el que fa és que amb un sol bloc se'm generaran altres blocs. Crec que és més fàcil que us ho ensenyi i així ho veureu. Selecciona bloques para convertir en un grupo. Doncs vinga, selecciona bloques. Aquest bloque lo quiero convertir en un grupo. Fixeu-vos, per definició el grup és de 2x2, veieu? Puc fer de 3x3 o el que consideri. D'acord? Aquest grup li hauríem de buscar. Ja estaria el grup fet. D'acord? I ara el tanquem. Sortim de l'edició i aquest nou grup jo, com a qualsevol grup, el que puc fer és editar-lo i canviar-li el nom. Per exemple, aquí posarem bancs de sons. Podríem editar tot exactament igual que fèiem amb els altres blocs, no cal que en parlem. La gràcia d'això és que aquí dintre, quan jo faig clic, se'm obren les pestanyes i aquí puc començar a posar. Per exemple, si jo vull posar, què més podríem posar? Sí, a l'Incompetech. Incompetech és un banc de sons. Incompetech.com. És aquest. Cerco. Busco que estigui bé. Fixeu-vos que a vegades em surten webs que no són els que m'interessen, perquè no és aquest. Com qualsevol cerca de Google hem de veure quin és el que ens interessa. És aquest, Incompetech.com. Añadir a Symbaloo. Me l'està posant aquí. El que he de fer és moure'l després. El posaré aquí i després el posaré allà on vulgui, al grup actual. I ara el que faré serà obro aquest bloc, perdó, el tinc aquí i aquest que faig és l'arrossego aquí al bloc. De forma que jo tinc els bancs de sons, però que no es veuen fins que no l'obro i van apareixent tots aquests. Tot això ho podria modificar, si després m'interessa que sigui més gran o més petit, ho puc anar tocant. I per últim, què pot passar? Dius, a mi, per exemple, el webmix aquest de juegos no m'interessa, o aquest que he creat ja no el vull, i el vull eliminar. Doncs res, editar webmix, i l'última opció seria aquesta, remover el webmix. Com que és una cosa, ells el que fan és verificar que no ho fas a l'atzar, per tant et demanen, no t'ho elimina directament, et diu, escolta'm, segur que vols eliminar, escriu eliminar. Llavors tu escrius eliminar, en majúscula, tal com diu ell, i cerrar.
vale? I ja no tenim el webmix que havíem creat. D'acord? Doncs jo crec que ja hem vist tota la part de webmix. Ja ho tenim. Fins la propera.